Amb avió o amb cotxe, una cinquantena d'aficionats roig i negres van fer els 1.000 quilòmetres que separen la capital del Baix Camp de Porto, allò on s'ha disputat la Final Four d'hoquei aquest cap de setmana. El Reus Deportiu va comptar amb el suport dels seguidors més fidels. Alguns han recorregut mitja Europa amb els de Jordi García. A Lisboa ja fa anys que vam anar, a Itàlia. A Itàlia també, a Bassano. A Bassano. Bueno, on convingui, no? On convingui a fer turisme, sí, viatjar i... Plaer i esport. I esport, eh? I menjar. L'agradaria estar plena de seguidors, d'amics i fins i tot d'algun familiar. Jo vaig jugar, ho porto des de casa amb el pare, és la tercera generació, i afortunadament el meu fill continua, i estem molt contents, i el Reus se porta la sang, ja està. Abans de començar tot era una incògnita, però alguns es van atrevir a dir resultats. Avui és una incògnita, veurem a veure com va, però bueno, l'esperança hi és, l'esperança de guanyar hi és. Guanyar 3-1, de 6. Resultat, 1-3 pel Reus. Finalment el Reus no va poder aixecar l'europea, però els homes de Jordi García han valorat més que mai les competicions en què juguen. Hem estat competint a totes les competicions que hem participat, digne de lo que és el club. Ens hem quedat a les portes de moltes coses boniques. Però bueno, al final, a les finals que hem arribat i a les semifinals que hem arribat, per arribar-hi és molt difícil, no? I quan perds valores el significat que té. Aquest any pues, no hem pogut aixecar cap títol, hem estat crec que totes les Final Fours. Per tant, no queda un altre que continuar treballant. Vull dir, al final, al llarg d'una carrera esportiva és molt més fàcil perdre que guanyar i crec que ens mereixíem un títol per tot el treball que hem fet aquest any, però a vegades l'esport és injust amb aquesta vida i res, a seguir, perquè l'any que ve podem estar un altre cop a tot arreu. Sigui com sigui, queden anys i de ben segur que la temporada vinent tornarem a cridar... Força Reus!